t'enganxes al llençol, però recordes els records dels anys passats i alces el vol. Les ganes de tornar amb tots, els records de l'any passat, les nits, amb la gent. Tens ganes de cantar, de ballar, d'estar amb aquest ambient, amb aquesta gent. Perquè està clar, els tallers d'Avinyó és bien.
finalment, ja que tinc un moment per parlar-vos, vull recalcar de la bon ambient que hi ha aquí, de la bona gent, de que cada any hi ha gent diferent i hi ha coses diferents i que ens ho passem pipa i que cada any ens aportem una mica més de família d'aquests tallers i és espectacular.